fa falta el següent. Una altra piscina pública, perquè en la piscina es junten diverses activitats a la vegada. Cursos per als xiquets, gent que va nedar, ja que hi ha pocs carrils i resulta incòmode per a tots. Una altra raó seria que hem observat que va molta gent a la piscina. Com que a la gent li agrada fer esport, recomanaríem, en vegada de fer diversos camps, esperar una zona d'esport on es poguera practicar tots els esports bàsics, futbol, bàsquet. Hi ha gent que li agrada el patinatge i sols podem fer-lo en un col·legi que està al costat de la piscina municipal. Per tant, pensem que seria bo fer una pista per a poder patinar, anar en skate, fer atletisme, etc. A més, com hi ha molta gent que té mascota, pensem que també seria interessant fer un parc amb un circuit amb diferents estacions com un túnel, barres de sal, la Figa-Saga, balancins, etc. I així es podria organitzar concursos de mascotes. També considerem que fa falta zones per la gent gran on puguen fer exercici físic, que podrien estar integrades dins dels parcs. No tenim més